Del 12 al 15 de maig, Balaguer tornarà a ser seu de música jazz amb la 5a Mostra Internacional de Jazz al Pati. Precisament el pati dels antics escolapis de la capital de la Noguera serà l'escenari per on joves intèrprets de centres com l'Escola Superior de Músics de Catalunya, el Liceu i el Taller de Músics oferiran un repertori de qualitat i heterogeni dins de l'espectre jazzístic. Com cada any, el cicle comptarà amb una escola convidada. Aquest any l'escola convidada és l'Escola de Música Creativa de Madrid. Porten un grup que fan una mena de fusió de jazz amb rock, amb funk i així, amb dos noies com a frontwomans, una cantant i una saxofonista. Pensem que pot ser un concert interessant. El concert inaugural tindrà lloc dijous a les 8 del vespre en forma de poesia musicada a càrrec de Divadams. Així s'obrirà camí a la resta de programació divendres amb un tast de jazz modern i creatiu interpretat per Origins Quartet del Liceu i el clàssic Negro Spirituals amb Ernest Pipó del Taller de Músics. Ja dissabte, dia 14, seran Two Dogs del Centro de Música Creativa i Anna Blasco Quintet de l'ESMUC els qui delectin el públic amb un mestissatge de pop i jazz. Molt contents d'aquesta 5a edició, una 5a edició que esperem que puguem desenvolupar ja amb total normalitat, ja sense mesures Covid, i seguint amb aquesta línia que intentem fer des de l'àrea de cultura, que és que les activitats siguin el més transversals possibles. Doncs el diumenge de Jazz al Pati tenim una proposta d'assolellats, una proposta per a públic familiar, i com no podia ser d'una altra manera, l'any de la capital de la sardana doncs també incorporem la sardana amb aquest Jazz al Pati, amb un espectacle de fusió entre sardana i jazz. El cicle està organitzat per l'Escola Municipal de Música de Balaguer en col·laboració amb la Paeria.